Gràcies a tots. Avui anem a fer el repte de les llengües. Jo sóc Júlia i parlo en valencià. Jo sóc Olímpia i parlo en romanès. I jo sóc Hanna i parlo irlandès. Per començar, direm una expressió per a dir benvinguts. En valencià direm benvinguts. Vinas venit. Que mil molxa. Una expressió per a demanar que algú se'n vagi. Arrea, fot el camp. En romanès diríem plimba ursu, és a dir, porta a passejar a l'os. En irlandès diem tear a walla, bole glas, i vol dir ves a casa. I ara quina expressió relacionem amb la vergonya? Perquè en valencià diem la vergonya cria ronya. En romanès tenim currucina mort de fame, que vindria a ser amb la vergonya et mos de fam. I vinoro am daonarum, que vol dir tenia tota la vergonya del món. Oh. Fer alguna cosa a la babalà. Nosaltres diem fer arreo a la babalà. En romanès diem aiuria. I en irlandès crec que diem nav húsek, però no és una paraula que coneixava. Hi ha altres paraules per al repte de les llengües. Teniu alguna paraula per a dir després de Manolatre? El dia que va després de Manolatre? Sí, en romanès diem Rospoi Muiner. I nosaltres Amanerish. Que bonic. Una expressió per a dir que plou molt intensament. En valencià diem que plou a boig i barrals. En romanès diem plou a cugallata, és a dir, plou amb el poal. I nosaltres diem toshe a glaske bosti, que plou molt fort. I també tenim una paraula, perquè plou molt a Irlanda, clogernach, que descriu el soroll quan plou molt fort. En romanès també la tenim i és repeït. Jo crec que en valencià no tenim, perquè si no sap ploure...